sent bé, no, el micro? Bueno, i ara us vull presentar una persona que, bueno, per mi és un tòtem total. La persona que és l'artificiera de todo esto és una persona molt estimada per tota l'associació de veïns i m'agradaria que digués unes paraules. Aquí us presento a la Montse Roma. Un fort aplaudiment, si us plau. Hola, Montse. Això és preciós, Estic contenta d'estar aquí amb vosaltres en nom de l'associació que hem creat aquesta colla. I el nostre ànima de l'associació és l'Albert. L'Albert ens ajuda molt, és una persona molt estimada, l'estimem molt i aquí us deixem, amb la colla sardanista. Moltes gràcies per tothom. Gràcies.